Notícies en xarxa. Tot el que cal saber quan comença un nou dia. 20 minuts perquè siguin a punt les 9 del matí. És hora d'afegir-hi encara una altra qüestió, més informació en clau local. Ara, en espai de connexió en directe, vol dir que ens acostem a un punt del territori de la mà d'una ràdio i televisió local per abordar al detall una notícia del dia, a més d'afegir-hi un protagonista. A la connexió d'avui ens aproparem al Delta de l'Ebre. Sí, perquè fa només unes hores que han alliberat 90.000 exemplars juvenils d'anguila en diverses llacunes del Delta. L'objectiu és repoblar aquests animals a la zona. En parlem en connexió amb Canal Terres de l'Ebre i saludant a Víctor Montesino. Víctor, molt bon dia. Hola, molt bon dia. Com i quan s'ha fet aquest alliberament massiu d'anguiles? Doncs va ser ahir mateix en 3 llacunes del Delta. Un procés que s'ha realitzat perquè la disminució d'anguiles de fa uns anys ha anat provocant que se creés este pla de gestió i recuperació de la població de l'espècie. És un pla de la Unió Europea per tal d'evitar que entren en perill d'extinció. No era un perill gran, però sí que podia arribar a passar. Ja fa uns 5 anys que va començar i enguany ha sigut la primera vegada que s'han alliberat anguiles joves, unes 90.000, a les llacunes, ja que normalment no es realitzava en aquest àmbit, però es preveu que en aquestes llacunes tindran una millor supervivència i creixement. Víctor, et sembla que hi afegim protagonista, com fem habitualment en aquest espai. Saludem a Jesús Gómez, tècnic del Departament d'Agricultura a les Terres de l'Ebre. Senyor Gómez, molt bon dia. Hola, molt bon dia. Com és que cal repoblar amb aquest alliberament massiu d'anguiles d'aquesta zona? Per què corren perill? Quin és l'efecte o què és el que provoca que aquests animals, si no s'hi fes aquesta intervenció, anessin desapareixent? Bueno, la veritat és que el tema complicat de l'anguila, i a més bastant paradòxic, és que tota l'anguila adulta de tots els països riberencs de la Unió Europea, tant sigui Atlàntic com Mediterrani, tota l'anguila adulta se'n va al mar dels Sargassos, quan arriba a uns entre 5 i 10 anys de vida, se'n van allí fan les postes, i el que ens torna a nosaltres del mar dels Sargassos, que el mar dels Sargassos està a meitat camí, entre Europa i Amèrica del Nord, el que ens arriba és l'angula. Llavors hi ha una sèrie d'accions per a que aquest estoc d'anguila reproductora que se'n va cap als Sargassos cada vegada sigui més gran, perquè estem veient que cada vegada l'angula que arriba a les nostres costes és en menor quantitat. Per tant, el que es va fer ahir va ser una actuació de tirar anguila molt petita per a que aquesta anguila arribi a tamany adult, per a que arribi al que es diu la fase migratòria, a la qual se'n va als Sargassos, i per tant que aquest estoc global d'anguila reproductora sigui el més alt possible. Amb quina freqüència es fa una acció com aquesta d'alliberament d'anguiles? Cada quan es du a terme? Bueno, una vegada s'ha acabat la campanya de la pesca de l'angula, que s'acaba cap a mitjans del mes de març, totes les cofradies que han intervingut en la pesca de l'angula, que són del Delta de l'Ebre i un parell de Girona, totes fan unes aportacions proporcionals al que ells han pescat per a aconseguir aquesta reproducció. És una manera de responsabilitzar-se sobre el futur de l'anguila. Llavors, en aquesta recuperació, quan s'ha acabat l'època, i això ja fa 5 anys que ho fem, se compren uns peixos petits per a fer una repoblació que va única i exclusivament a aconseguir anguila adulta. Per tant, ja fa 5 anys que ho fem i sempre es fa anualment. La diferència és que enguany hi ha una sèrie d'estudis a nivell europeu, sobretot de la Mediterrània, que diuen que aquesta supervivència i aquest creixement és molt millor si es fem en llacunes que si no es fa en riu o directament en mar. I per això hem engegat aquesta política d'anar-les col·locant a llacunes on tenen un bon sistema de supervivència, tenen pocs depredadors i molta alimentació. Imagino que una acció com aquesta té un cost, evidentment. D'on te surten els diners? Qui finança exactament aquesta repoblació? Sí. L'únic que fa el Departament d'Agricultura, que en aquest cas és en coordinació també amb altres departaments, establir quan se farà, com se farà, demanar els permisos, establir quines quantitats van a cada llacuna, perquè s'estudia molt la capacitat de supervivència de cada llacuna, la capacitat màxima que té una llacuna de suportar una població d'anguila, una sèrie d'aspectes, no? Però els diners venen estrictament al 100% de les cofradies de Deltebre, de la cofradia de Sant Carles de la Ràpita, dels pescadors de Sant Jaume, de la cofradia també de les cofradies de Girona, de l'Estartit i de Roses, i ells, en proporció al que han pescat els últims anys, se comprometen a ficar una part d'estos ingressos. Per tant, és una manera de corresponsabilitzar-los a ells també en una pesqueria que és la que ells se'n beneficien.
I a quants anys vista és el projecte? Deia que ara ho faran de forma anual. Quan esperen haver aconseguit repoblar aquesta zona del Delta de l'Ebre d'anguiles amb una quantitat suficient i adequada? Bueno, la idea és que els països nòrdics, que una anguila arribi a tamany adult, per tant, a tamany migrat, que pugui migrar, ells estan entre 10 i 15 anys. Els països a les zones de la Mediterrània, on la temperatura és més alta, això ho aconseguim en 5-6 anys. Per tant, la idea és que aquesta anguila en 5-6 anys haurà arribat a tamany migratori i totes aquestes bases tenen connexió amb la mar i les anguiles, quan acaba l'època d'hivern, elles ja internament comencen el seu procés migratori. Per tant, la idea és contribuir, nosaltres fem una part de la repoblació, però els altres països també en fan, és a dir, contribuir en la nostra part a que la quantitat de població adulta que pot migrar, l'anguila del Mediterrani, sobretot per l'estret de Gibraltar, aquesta quantitat sigui el més alta. Aquestes anguiles, podríem dir que estem al 2019, que en 5 anys, cap al 2024-2025, tant mascles com femelles començaran la seva fase de migració. Ho apuntem doncs a l'agenda. Jesús Gómez, gràcies per atendre la trucada de la xarxa i el truquem d'aquí 4 o 5 anys per fer-ne aquest... A veure què en sabem, molt bé. Que vagi bé, fins una altra. Gràcies, bon dia. Adéu, bon dia. Adéu, bon dia. I gràcies també a Víctor Montesino de Canal Terres de l'Ebre. Que vagi bé, Víctor. Igualment. Adéu, bon dia. Notícies en xarxa. Tot el que cal saber quan comença un nou dia.